Mite d'Andròmeda. Andròmeda era la filla de Cefeo i Cassiopea. Cefeo era el rei d'Etiòpia, que estava casat amb Cassiopea, una dona que presumia sempre de ser molt bonica, inclús més que les nereides. Aquestes nimfes del mar Mediterrani van considerar aquesta comparació com un insult, així que van exigir al déu del mar que es vengés. Poseidon va enfonsar el seu trident a l'interior del mar, provocant que Etiòpia s'inundés. A més, els hi va enviar un monstru marí, Cetus, per tal de que devorés tant a persones com a animals. Esclar, la desesperació del rei Cefeo li va fer anar a consultar a l'oracle d'Amon, qui va predir que l'única solució per posar fi a tot aquell desastre era que s'entregués a la seva filla en sacrifici al monstru marí Cetus. Així que Cefeo va fer cas, va encadenar la seva filla Andròmeda a una roca tota despullada. En aquell moment va aparèixer el valent Perseo, que venia d'assassinar a la Gòrgona. Quan va veure aquella dona jove, amb circumstàncies una mica estranyes, i la va veure tan bonica que es va enamorar irremediablement d'ella al moment. El seu amor per ella li va fer prometre a Cefeo que la salvaria, sempre i quan aquest li prometés que faria tot el possible perquè es pogués casar amb ella. El rei Cefeo va acceptar i Perseo va matar el monstru marí, Cetus, i el va convertir en coral. Així que cada cop que aneu al mar i veieu el coral, penseu que això ha estat gràcies a la valentia de Perseo. El compromís de boda, de matrimoni, va provocar que Fineo, el germà de Cefeo i, per tant, l'oncle d'Andròmeda, estava que esclatava de ràbia, d'ira, de tot. Però clar, anem a veure, però per què aquest home es posa d'aquesta manera? No s'entén. On hauria d'estar content que la seva neboda es casés? Doncs no, perquè es veu que era amb ell a qui li havien promès. Sí, increïble. Què va passar? Que clar, estava tan rabiós el Fineo que el que va fer va ser un plan per acabar amb el jove i valent Perseo. Però clar, evidentment, en aquestes històries mitològiques sempre el més valent és el que surt guanyant. El valent de Perseo es va defendre dels seus enemics ensenyant el cap de la Medusa, el que va fer que els convertís a tots en pedra, els petrificava directament. Llavors, tras solucionar-se tots aquests malentesos, la parella d'enamorats es van poder casar finalment i es van marxar a viure a Tirinto, on van tenir descendència. I la història és això, no és molt més complicat. Però ja veiem que sempre està el malo de la pel·lícula, que seria el tiet, el Fineo, i també el monstru marí, el Cetus. Però bé, al final la història acaba perfecta, llavors farem un vídeo explicant les constel·lacions del cel, perquè això seria mitologia del cel, perquè Andròmeda la tenim ubicada al cel. Explicarem on està ubicada per poder contextualitzar aquesta història, perquè ja veurem que sempre que veiem al cel a Cassiopea, veurem també el seu pare Cefeo, veurem també a la presumida de la seva mare de Cassiopea i també veurem al Cetus, o sigui que no us preocupeu, que en el cel podem veure tots aquests personatges mitològics. Espero que us hagi agradat i fins al proper vídeo. Adeu!